I el femení? El femení Palafrugell, un altre bon equip. Un altre superbon equip. Un altre superbon equip, un altre candidat a l'ascens de categoria, més amb jugades molt experimentades. Torna a jugar-se a les casernes, ja ho hem dit. De fet, aquest partit es juga diumenge a partir de les 5 de la tarda, un quart de 6. Per tant, diumenge un quart de 6 aquest patir Vilanova Palafrugell i un Palafrugell que té molta qualitat. Alba Romaguera, Chantal Piqué, la Laura Vall, que s'ha perdut algun partit, la joventut d'Estel Fons, Virgínia Díaz a la porteria. És un equip que, com la temporada passada, està cridat a estar a la part alta. És un equip que, això sí, com el patir Vilanova, li ha costat començar. De fet, va perdre contra el Voltregà B, ha perdut el derbi amb el Girona, només porta la victòria contra el Palafrugell, però s'ha d'anar molt en compte. És un equip molt experimentat, un equip amb molta qualitat individual, perquè és veritat que Laura Vall, Romaguera i Chantal Piqué, doncs, més la joventut d'Estel Fons, etcètera, són jugadores que tenen molta qualitat i el Vilanova haurà d'anar molt en compte. Serà un partit molt dur, ho va ser la temporada passada, un partit on el Vilanova va haver de remar moltíssim per endur-se la victòria, i jo espero tres quarts del mateix, perquè el Vilanova no va sobrat. És veritat que té una Marina Sensi que està endollada, que cada cop que busca porteria doncs troba el gol, però ha de millorar el patir Vilanova en defensa i sobretot en tenir més la bola, que és una cosa que li està costant horrors en aquests primers partits, on l'equip no acaba de dominar l'encontre i marcar ell la pauta del joc que li convé a l'equip de David Torroella. Però que s'està convertint en un supervivent, perquè el partit que no pot guanyar no el perd. Exacte, però al final no sempre pots viure així. Quan tu vius al límit, cada dia, doncs un dia la moneda no et caurà pel cantó que vols. I per tant, doncs el Vilanova ha de millorar en aquest aspecte, sobretot per mirar de mantenir-se i continuar amb el camí de les victòries, que serà important. Em fa gràcia veure aquestes imatges, perquè de les quatre que estan jugant ara, tres no hi són, però no passa res. Tot i això, com dèiem, partit molt important, partit molt interessant, com dèiem, el diumenge a un quart de 6 de la tarda, aquest patir Vilanova Palafrugell.